tarda. Diu el poeta que el cor de les nits, quan el silenci es glaça, cruix dolçament la passa dels morts mai no oblidats, sols adormits. Entre setmana, quan dorm la ciutat, hi sento ombres alades, figures retornades, els vells carrers en silenci soledat. De cap paraula no m'arriba el so, ni cap remor de balla. El nostre entorn tot calla, però dels nostres passats sento el ressò. L'ombra de Balmes, la de Verdaguer, tenen conversa amiga amb l'ombra més antiga de Miquel Gemí i d'Andreu Febrer. Vella Nausona amb un esguard amic, sense enyor ni tristesa. La seva ombra és certesa, que, amb anys i canvis, Vic és sempre Vic.